visible, distinto, diferente. En un escenari es va captar l'atenció a aquesta realitat que moltes vegades és desconeguda, perquè en situacions i en països que ens agafen una mica lluny, que no per això no hauria de poder-se explicar. I vam pensar que una forma de plantejar-ho seria dintre d'una mostra fotogràfica d'art, jo crec que està feta amb molta classe, amb molt estil i amb unes fotos magnífiques, i explicar aquesta realitat i aglutinar com a foro si podríem plantejar, sensibilitzar la població i pensar que és una cosa que entenem que no és factible en els dies d'avui i que s'hauria de poder lluitar progressivament perquè això anirà desapareixent. Llavors vam contactar amb una fundació que se n'ocupa, que és conscient del tema, i vam convidar-la a fer aquesta difusió acompanyant les fotos en un entorn de difusió social com podria ser el nostre hospital. Trabajar en extensiones muy amplias, como eran provincias como Calles y Segú, con muchísimas comunidades, no se le daba el tiempo necesario a las personas o a las asociaciones de mujeres para que comprendiesen conceptos tan importantes como son la salud reproductiva, que es a través de estos conceptos donde entramos a sensibilizar a las comunidades, y que además son asociaciones con un nivel cultural muy bajo y que requieren mucho más tiempo que al que se está dedicando actualmente para que realmente se produzcan cambios de comportamiento. Entonces nosotros lo que queremos dedicarnos es a muy pocas comunidades, a 28 en concreto, pero dedicarles mucho más tiempo y intensidad para poder obtener estos cambios de comportamiento que siempre son a largo plazo. Y no solamente trabajamos con las agrupaciones de mujeres, hay que trabajar con los hombres, con los líderes religiosos, con los centros médicos, con los colegios, o sea, es lo que llamamos el grupo Diana, ¿no? No solamente son las mujeres, sino que también son los hombres y las autoridades locales. Si ellas no están de nuestro lado, nosotros no podemos ni siquiera entrar en las comunidades para tratar de sensibilizar. Jo crec que com a Ajuntament de Sant Cugat hem de recolzar aquestes iniciatives i hem de recolzar que un hospital, com és el CAP i Hospital General de Catalunya, doncs allotgi en el seu edifici una exposició com aquí va, en aquest cas és de l'associació que treballa contra la mutilació genital femenina. Doncs com a santcugatencs aquí, com dèiem, cadascú ha fet la seva feina i el que hem de fer des de Sant Cugat és donar-los la benvinguda i estem pensant també de portar-la a la Biblioteca Central perquè més gent la pugui veure i bé, és una mica remoure i saber el que està passant a vegades no tan lluny, a països tan llunys, perquè són gent que també té població immigrada i llavors quan venen aquí practiquen el mateix després quan se'n van allà cada 2 o 3 anys i per tant hem d'estar amatents a tot això. Crec que com més informació tinguem més podrem actuar en contra d'aquestes, com m'ha agradat la diapositiva que deia, males tradicions. És una tradició, hi ha tradicions bones en els països i en aquests països és una tradició dolenta que crec que s'ha d'erradicar.